Hello, boys and girls, girls and boys. This is the last activity we're going to do. It's a darrera activitat d'English que fem en guany. Ja hem acabat English si fem aquesta activitat. Però aquesta activitat du molta feina. Ja vos ho dic jo. Aquesta activitat vos explico un poc. Primer de tot, explicar-vos que aquesta activitat val, durarà la sessió de dos dies. Per què? Perquè l'han de preparar superbé. I l'han de preparar en dues hores. I ho han de fer superbé. Val? I després, nosaltres, com que avui és Tuesday, vale? L'entregarem divendres 12, Friday 12, l'entregarem divendres. Val? Si qualcú la té abans, ja sabeu que ho podeu entregar abans. Però aquí sí que ve el challenge. Aquí és un vídeo que hem de fer. I vos ho dic, no és un àudio, és un vídeo que hem de fer. Val? És a dir, i aquest vídeo mos pujarà, se nota, dos punts. Two points, o maybe three, val? O maybe five, I don't know. Mm? És a dir, és un challenge de final de curs. I què hem de fer nosaltres? Mireu, si vos fixeu, juntament amb aquesta activitat, hi ha un àudio. Val? Aquest àudio és el diàleg d'aquest nin i aquesta nina. Val? I aquí mos xerra sobre un nin, val? Sobre com ha passat el cap de setmana. Val? Què haurem de fer nosaltres? Haurem de fer el diàleg amb una persona que nosaltres tinguem a casa nostra. Val? Pot ser un germà, pot ser un papà, pot ser una mamà, pot ser la tia, la padrina, tio, val? Que mos ajudarà a fer aquest. Mm? Imagineu-vos. Mm? En el diàleg, jo no vos el llegiré perquè mos ho llegeixi aquest nin, mos ho llegeix superbé, val? Mos contes històries d'una nina que li diu com ha anat el teu cada setmana, ha estat bé, i he fet una sèrie de coses, i aquest nin imagina. Val? I doncs nosaltres, en el nostre vídeo, haurem d'imaginar, val? Haurem de mirar com ho feim sobre les coses. No em porta fer un muntatge espectacular, sinó que jo el que m'interessa és que vosaltres sapigueu xerrar davant la càmera i ho faceu molt bé. D'acord? És a dir, que no vos preocupeu. Sí? És a dir que, això sí, no podeu llegir, val? Vos heu d'estudiar, per això teniu aquestes tres sessions, que són dues sessions de preparar-ho tot i llavors el divendres entregar-ho. És a dir, però podeu fer de moltes maneres, és a dir, podeu crear un pòster supergros així que pugueu mirar mentre es graveu, que sigui com una xuleta, val? És a dir que faceu les coses que vosaltres, que vos pugui ajudar. I la persona que estigui amb vosaltres també només haurà de dir Hi Tom o Hi Angel, how was your weekend? Mm? I després, wow, you were very busy. Mm? D'acord? És a dir que, pentura, aquesta persona no vol sortir en el vídeo, basta que només faci la veu. Però vosaltres sí que heu de sortir. Eh? I com més veu tingueu, més bona nota tindreu. Mm? Ja vos ho dic aquí. Què vos anava a dir jo? Si vos veus aquí, teniu les paraules en blue, aquí estan en blue, val? Aquí són variacions que vosaltres podeu fer. Eh? Hi Angel, how was your week? O how Angel, how was your day? Val? I aquí, I visited my granny, I visited my granddad, I visited my cousins. Aquí, I played football, I played handball. Mm? O, mentura, vosaltres també teniu. Podeu fer com vosaltres vulgueu, val? Però aquí teniu uns exemples, els podeu utilitzar. Seria el més, lo que vosaltres vulgueu, però, perquè a vegades les vostres pròpies creacions me fascinen. A vegades no, moltes vegades. I després, I watch a film, I watch a tennis match, I watch TV. Va? És a dir, que aquest repte és això. L'espera amb moltes ànsies, ja vos ho dic, és un treball de final de curs d'English i que haureu de fer. És a dir, haurà muntatges que pintura seran més elaborats i hi haurà nins o nines que pintura faran només el diàleg mirant a la càmera i ja està. Lo important aquí és participar i fer-ho superbé. És a dir, jo per participar ja teniu dos punts. I després, si vos ho curram, podem arribar fins a 5 punts més. És a dir que jo crec que val la pena. Mm? És a dir que a tope, a tope. I amb això ja haurem acabat. Dir on Friday 12, val? Jo els, tots aquests això, els penjarem en es. Així com els aneu entregant, després els posarem en el classroom i els podrem veure tots. Mm? És a dir que després veureu la feinata que han fet els vostres companys i que serà bueno, excellent, com sempre. Mm? D'acord? És a dir, com ho podeu enviar? Podeu enviar a través de correu electrònic o podeu enviar també a través de WhatsApp. Mm? És a dir, que quan vosaltres vos vingui millor. Vinga, una ferrada ben forta i see you later, alligator!